Moltes gràcies, però jo crec també per estar, és un plaer estar aquí amb vostès. Vaig a analitzar una mica tard els efectes de les àcids grassos omega 3 que estan presents en el peix sobre la salut fonamentalment cardiovascular. Dels àcids grassos del peix s'hauria de destacar aquests dos components, l'EPA, l'eicosapentaenoic, i l'àcid docosahexaenoic. Aquests àcids grassos es caracteritzen perquè són molècules que tenen molts àtoms de carbó, tenen 15 àtoms de carbó, i són més llargues que les dels àcids grassos poliinsaturats dels vegetals, que serien com els omega 3 del camp. No? Els omega 3 dels camps estarien principalment representats per l'àcid alfa-linolènic, que és un àcid que està molt abundant a les nous, per exemple, i també en proporcions petites, però d'una forma molt generalitzada, a les fulles verdes. Llavors, tenim moltes més evidències de que el benefici sobre el sistema cardiovascular el fan més aquests àcids grassos de cadena més llarga, de 20 o 22 àtoms de carbó, que són els que venen del mar, del peix, que no aquests àcids grassos vegetals que són de cadena més curta. També podem veure com el número de dobles enllaços, que són aquestes dobles ratlles que es veuen a la molècula, també són més grans en el peix, no? En els àcids grassos del peix. En els del camp són 3 dobles enllaços, en canvi, en aquests àcids grassos marins o del peix, hi ha 5 en l'EPA i 6 en el docosahexaenoic o DHA. Llavors, per què estan els dobles enllaços? Fonamentalment, perquè el doble enllaç a la molècula d'àcid gras el que fa és que provoca una curvatura, i podem veure aquí com aquesta molècula de l'alfa-linolènic dels vegetals té una certa curvatura perquè té 3 dobles enllaços, però en canvi l'EPA, que en té 5, ja té més curvatura encara, i el DHA, que té 6 dobles enllaços, encara més. I quan de més curva té la molècula de l'àcid gras, més fluid és l'oli o el greix. I això és per la raó perquè els peixos tenen aquests àcids grassos, és perquè són fluids a temperatures fredes. Perquè es congelin, aquests olis de peix han d'estar a temperatures molt baixes, per sota de 20, sota 0 o més. I això permet que, per exemple, una sardina, encara que estigui nadant amb un mar a una temperatura d'un grau, doncs pugui ser flexible i moure la cua i nadar. No? En canvi, si tingués un greix com el del porc o un greix saturat, doncs estaria rígida i s'aniria al fons i es moriria. No? O sigui que aquesta raó, que és totalment lògica, doncs també té altres conseqüències sobre la salut, perquè el peix actualment es considera que entraria dintre els components nutricionals de la dieta sana, de la dieta saludable, i aniria, doncs, per exemple, juntament amb els vegetals, amb els fruits secs, amb les llavors integrals, les cereals integrals, amb els llegums, també amb el formatge, tot això serien components de la dieta que tindrien uns efectes favorables sobre la salut, i en canvi aquests altres tindrien uns efectes menys favorables. No és que no es puguin menjar, però tenen de restringir força més, com seria, per exemple, doncs els embotits, o els aliments que tenen molta sal, o les farines refinades, etc. El menjar una dieta rica en peix, igual que amb aquests aliments, doncs té tota una sèrie d'efectes bons per la salut, i en concret amb els àcids grassos poliinsaturats del peix, l'EPA i el DHA, doncs, per exemple, millora la síntesi de greix hepàtic, o sigui, disminueix l'esteatosi hepàtica, millora els lípids sanguinis, o sigui, baixa els triglicèrids, també té un efecte que millora la funció de les artèries, redueix la inflamació, millora la funció del teixit adipós, o sigui, també té menys tendència a formar acúmuls de greix a sòls subcutanis, millora la funció cardíaca, també ja sabem que el menjar peix té un efecte preventiu de la insuficiència cardíaca, que és una malaltia que cada vegada és més freqüent perquè la població està envellint molt, també té un efecte sobre la trombosis i la coagulació. Menjar peix redueix el risc de tenir una trombosis coronària, per exemple, i disminueix, doncs, també la lesió dels leucòcits a la paret arterial, que és un mecanisme que intervé molt en la formació de les plaques de teroma o de l'arteriosclerosi. Tot això està ben estudiat a nivell de ciència bàsica i ben demostrat. Llavors també sabem que els àcids grassos omega 3, com serien aquests dos, el docosapentaenoic i el docosahexaenoic, són precursors de molècules que tindrien un efecte més aviat antiinflamatori o poc inflamatori, a diferència
del que tindria doncs, l'àcid linoleic, que és l'àcid gras que està predominant a l'oli de girassol, a l'oli de blat de moro, que seria els precursors de l'àcid araquidònic, que són greixos que comporten la formació de prostaglandines i de leucotrients que desencadenen respostes inflamatòries. La inflamació es considera que és una base molt important de l'arteriosclerosi, del càncer i de les malalties degeneratives. I, de fet, totes les substàncies tòxiques de les que parlava abans el doctor Marqués doncs desencadenen en gran part reaccions inflamatòries. Quan més omega-3 tenen les nostres cèl·lules, les cors, menys resposta inflamatòria a les reaccions agressives contra l'organisme. Perquè es diu que realment som el que mengem, i això és així, el greix que nosaltres mengem s'incorpora a les nostres cèl·lules i concretament a la membrana de les cèl·lules. Això seria una cèl·lula, això és la membrana cel·lular que es separa a l'interior de les cèl·lules del medi extern, com seria, per exemple, doncs la circulació sanguínia o altres cèl·lules. Llavors, en aquesta membrana cel·lular hi ha uns líquids que es diuen fosfolípids, que són els que li donen estructura a la barrera cel·lular, que és la membrana, i aquests fosfolípids poden tenir dintre de la seva molècula diferents tipus d'àcids grassos. Poden tenir greix saturat, com seria doncs, l'àcid palmític, que està present en la llana del llac, o poden tenir greixos polinsaturats, com el del peix o també dels vegetals. Quan més àcids grassos insaturats tenen les membranes de les nostres cèl·lules, aquestes membranes són més flexibles, tenen una interacció amb el medi ambient més fàcil, és a dir, una relació amb més bé amb totes les hormones i les mediadors que van circulant per la sang. I després hi ha una altra cosa important, que és que la cèl·lula va agafant part d'aquest greix que té la membrana per sintetitzar aquestes molècules que són més o menys inflamatòries depenent de les característiques del greix que té la membrana. Llavors, una persona que menja molt peix doncs té més poliinsaturats a la membrana i quan la cèl·lula vol desencadenar una resposta inflamatòria, per exemple, per desencadenar-se, per defensar-se d'una agressió, doncs sintetitzarà a partir d'aquests àcids grassos del greix aquestes prostaglandines que són menys inflamatòries o inclús substàncies protectores. També s'ha vist que depenent del greix que hi ha a la membrana cel·lular, aquests canals que es diuen canals iònics, que són uns canals perquè el sodi, el potassi, el calci entra i surt de la cèl·lula i que cada vegada aquests minerals entren o surten de les cèl·lules desencadenen corrents elèctriques, o sigui que això té molt a veure amb l'activitat elèctrica, per exemple, de les cèl·lules cardíaques. Les persones que mengen peix tenen aquesta activitat elèctrica com més atemperada, més suau i menys tendència a les arrítmies. Per això també s'explica, en certa manera, que els que mengen peix, les persones que mengen peix tenen menys risc de tenir una arrítmia mortal o una mort sobtada quan fan una isquemia miocàrdica. I després també hi ha una altra sèrie de mecanismes que no entraré per no extendre, quan, per exemple, l'activació dels receptors nuclears i de comportament de la cèl·lula, que en general les cèl·lules que tenen omega-3 tenen menys tendència a produir triglicèrids, s'agreguen mediadors que frenen la producció de triglicèrids i baixen els triglicèrids sanguinis. O sigui que hi ha molts efectes biològics, molts d'ells encara no coneixem, però que estan ben demostrats que incorporar omega-3 a la nostra dieta acaba transformant-se en la composició de les nostres cèl·lules i el comportament d'aquestes cèl·lules. Com a exemple, en aquest experiment es donava a un grup d'individus sans entre 1 gram o 4 grams d'omega-3 al dia, d'àcid eicosapentaenoic, i es veia com a mesura que es anava augmentant la quantitat d'omega-3 fins a 4 grams al dia, la quantitat d'EPA, dels leucòcits, que són aquestes cèl·lules que participen en la inflamació, es anava augmentant i al mateix temps anava reduint-se la quantitat d'àcid araquidònic, que és aquest precursor d'inflamació. I també es veia que aquests leucòcits que havien incorporat els omega-3, l'EPA, a mesura que se'ls donava més dosis diària d'omega-3, baixava la producció de substàncies proinflamatòries com és la prostaglandina E2, a mesura que es anava incrementant la quantitat d'omega-3 en aquests leucòcits, i això es veia quan els leucòcits eren sotmesos amb una agressió per les endotoxines, que són les endotoxines, són unes molècules que alliberen les bacteris quan entren al cos i que desencadenen una resposta molt inflamatòria. O sigui que la resposta inflamatòria baixava d'una forma molt clara quan es donaven omega-3 a aquests individus.
Llavors, una manera de valorar si tenim prou omega 3 o no és veure en els glòbuls rojos de la nostra sang, treure'ls i mirar a la membrana del glòbul roig quin percentatge de greix omega 3 hi ha sobre el greix total de la membrana de l'hematia. I aquest percentatge, en aquest cas seria d'un 5%, que seria més o menys correcte, una miqueta baix, però aquest és un índex molt interessant i que, encara que no es fa a la pràctica clínica, sí que seria bo, si poguéssim tenir fàcil, de dir quin percentatge de greix poliinsaturat tenim als nostres glòbuls rojos de la nostra sang, que seria des del punt de vista clínic interessant. I aquí podem veure com, a mesura que es va augmentant la freqüència de consum de peix, fins a 2 vegades o més a la setmana, augmenta l'índex d'omega 3 a la membrana dels glòbuls rojos fins a un 8%. Aquest percentatge ja sap que es considera protector contra, per exemple, les arrítmies i la mort sobtada. Perquè aquí veiem, com en aquest estudi, veiem clarament com en un grup de pacients, d'individus, l'aparició de mort sobtada queia en picat quan aquest índex de l'entitat d'omega 3 pujava al 7%. O sigui, tenim al voltant d'un 7% d'omega 3 a les nostres membranes cel·lulars, doncs ja pot ser molt protector. A banda d'això, també dic que els omega 3 baixen els triglicèrids, que ja ho he comentat, baixen la inflamació, milloren la funció endotelial i també disminueixen la tendència de les plaquetes a formar trombos, a formar aquests cúmuls de les plaquetes, milloren la funció elèctrica cardíaca i milloren el funcionament de les cèl·lules miocàrdiques, és a dir, milloren la funció de les mitocòndries, que són les centrals energètiques de les cèl·lules. La quantitat d'omega 3 que té aquests efectes és molt variable. Per exemple, aquí podem veure la quantitat d'omega 3 que es prenen al dia, entre no prendre'n res o prendre'n una mica més de 500 mil·ligrams, per exemple, té un efecte antiarrítmic molt marcat. O sigui, l'efecte antiarrítmic dels omega 3 apareix en dosis molt baixetes. En canvi, l'efecte antitrombòtic, aquest sobre les plaquetes, necessites dosis ja de més de 2 grams al dia, que són dosis molt altes, i que normalment per aconseguir-les necessites prendre suplements en forma de càpsules. Per als triglicèrids també l'efecte comença a ser consistent, sobretot a partir de 2 grams d'omega 3 al dia, que també seria necessari prendre la càpsula. En canvi, com veiem aquí, per l'efecte antiarrítmic, doncs menjant una mica de peix ja el podríem aconseguir fàcilment. Bé, veiem també com els omega 3 poden baixar els triglicèrids fins a un 50%, semblant a medicaments potents per baixar triglicèrids, com són els fibrats, i sense els efectes secundaris d'aquests fàrmacs o sense el risc d'intolerències com tenen els altres fàrmacs. Els omega 3 sabem per què baixen els triglicèrids, perquè disminueixen la fabricació de greix en el fetge i també perquè augmenten la combustió o el consum d'aquests triglicèrids a nivell de la circulació sanguínia. També els omega 3 el que fan és que milloren la composició de totes les lipoproteïnes, perquè quan donem omega 3 baixen les lipoproteïnes que transporten els triglicèrids de la sang, que són aquestes, i les que transporten el colesterol, que són les LDL, com la gent coneix com el colesterol dolent, es transformen en unes partícules més grans que són menys agressives per la paret arterial. Això també podria ser una mica complex d'explicar, però potser la idea és que no sols baixem triglicèrids, sinó que millorem la qualitat de les lipoproteïnes que transporten greix a la sang i que les fan menys agressives per les parets arterials. Perquè també està molt clar que les lipoproteïnes riques en triglicèrids poden entrar a la paret arterial i desencadenar la resposta inflamatòria i proliferativa, que és l'aterosclerosi. L'aterosclerosi bàsicament comença. L'aterosclerosi s'ha de destacar, que és la causa de l'infart del miocardi, de la majoria d'atacs de sistema vascular cerebral i d'altres malalties arterials. Comença amb l'entrada dels leucòcits a dintre de la paret arterial. Aquests leucòcits el que fan és s'activen i comencen a captar el colesterol que també ha entrat a la paret arterial. I justament aquest colesterol i també els derivats dels triglicèrids activen aquestes cèl·lules que són les que posaran en marxa una resposta inflamatòria, o sigui, de dir com si sortís un gra a dintre de la paret arterial, no? Que és on hi ha un acúmul de leucòcits que estan provocant resposta inflamatòria defensiva, perquè en el fons el cos que fa, interpreta que aquest greix que ha entrat a la paret arterial és un cos estrany que s'ha d'eliminar. I el problema que tenim és que el colesterol no es pot eliminar, sinó que el cos l'únic que pot fer és envoltar-lo. És com si t'hagués entrat un cristall a dintre de la paret arterial, perquè a diferència d'altres molècules no es pot dissoldre, no es pot desfer, i el cos el que fa és desencadenar una resposta inflamatòria. Aquest seria el resultat final
d'una placa de teroma que ja està ben constituïda, veiem aquí, aquí circularia la sang, però veiem aquí tot el que era llum arterial, és a dir, quan passava la sang, el conducte, està més de la meitat obstruït, i el problema és que té aquest nucli a dintre de l'obstrucció, que és el que es diu el nucli lipídic, que és un nucli molt inflamatori que fa que hi hagi una capeta molt fina aquí de teixit fibrós que es pot trencar, i quan es trenca aquest teixit fibrós, doncs el que passa és que aquí s'ha trencat la càpsula i això és un trombo i un quall que ha provocat l'obstrucció aguda d'una artèria coronària i un infart de miocardi. Quanta més inflamació hi hagi a dintre, amb els leucòcits, més fàcil és que la placa es trenqui i provoqui el trombo i el quall obstructiu. Tots, la gran majoria dels que estem aquí, en aquesta sala, tenim plaques de teroma, tenim petites plaques de teroma a les artèries, el que passa que també la gran majoria de nosaltres no ens donen cap problema. El problema és quan la placa se't trenca i es encadena aquesta trombosi afegida, que és el que passa quan la placa està molt inflamada. Llavors, un altre efecte també destacable dels àcids grassos omega 3 és que milloren la funció ventricular, milloren la capacitat de bombeig de la sang que té el cor, i s'ha demostrat amb estudis inclús d'intervenció com en aquest, en el qual hi havia 40 persones amb insuficiència cardíaca greu, que quan se'ls donaven omega 3 a dosis de 4 grams al dia durant 3 mesos, la fracció d'ejecció, és a dir, la capacitat d'expulsar sang del cor augmentava d'una forma molt significativa i encara més que quan es donava només un gram de greix de peix al dia. I aquest és un efecte que s'està replicant, és a dir, s'està reproduint de forma amb altres estudis. També s'han vist efectes molt interessants dels omega 3 sobre altres malalties, altres problemes de salut. El que passa és que les evidències són molt menys sòlides que sobre els efectes cardiovasculars. No? Jo aquí els deixo una mica perquè els deixo a la taula, però crec que alguns d'ells s'han de treballar més, com els efectes, per exemple, sobre l'estat anímic. Es diu que milloren l'estat anímic, que podrien prevenir d'alguna forma la depressió, les conductes agressives i violentes, però són efectes molt més lleus, molt més temes, que els efectes dels omega 3 sobre la malaltia vascular. I fa pocs anys, les societats d'hepatòlegs, d'experts en hepatologia, també deien que en les persones que tenen triglicèrids alts i a més tenen esteatosis, que tenen aquest greix que s'acumula en el fetge, això més o menys afecta amb una de cada quatre persones d'edat mitja de la nostra població, el fàrmac ideal per baixar triglicèrids serien els omega 3, perquè els omega 3, a més de baixar triglicèrids, també milloren l'esteatosis hepàtica. Que també s'ha de dir que l'esteatosis hepàtica, aquest greix en el fetge, es considera actualment com la primera causa de cirrosis en el món, perquè una de cada 10 persones que tenen esteatosis hepàtica en molt llarg termini poden acabar tenint aquesta complicació. I ja per anar concloent, també dic que hi ha metanàlisis de molts estudis de centenars de milers de persones, aquí tampoc tenim temps per entrar, que han demostrat amb estudis de cohorts prospectius, és a dir, seguint a persones durant molts anys, que els que mengen bé tenen menys risc d'insuficiència cardíaca, d'ictus, d'infart de miocardi i d'altres malalties cardiovasculars. I això és una evidència d'estudis observacionals, després el professor Pedro Botet ens explicarà estudis d'intervenció, assajos clínics, que són els que generen l'evidència de més autoritat, però que són estudis de poblacions enormes i que donen també evidències molt interessants. I destacar també que els omega 3 són pràcticament l'únic suplement alimentari que té beneficis ben demostrats. També aquí hi ha tota una sèrie de vitamines, de components, etc., que no tenen cap evidència sòlida i que la gent encara es consumeix bastant. No sé, el consum de vitamines ha anat baixant, perquè hem anat veient que no té beneficis, però encara hi ha un consum molt important, quan en realitat algunes vegades inclús pot ser fins i tot perjudicial. Llavors, els que ens diuen les societats científiques, hi ha moltes societats d'experts que tenen unes recomanacions més o menys similars sobre quants olis de peix hem de consumir. I aquí va sintetitzar les recomanacions dietètiques pels americans dels Estats Units, que són les més seguides en tot el món. En el 2015 es va publicar i deien doncs, que la població general hauríem de consumir al voltant d'uns 240-250 grams de peix a la setmana i sobretot també incluint el peix blau. No? Llavors, que en aquestes recomanacions es sintetitzava la informació que hi havia moltes evidències d'estudis prospectius i de, també d'assajos clínics que demostraven que els que menjaven, que les persones que consumien peix a la seva dieta tenien menys risc de mort de causa cardíaca, o sigui, de mortalitat cardíaca, i també de malalties cardiovasculars.
I això, comentem amb el que s'ha parlat abans, que ens cal escollir peixos que no tinguin molts contaminants i sobretot tinguin mercuri, com serien el salmó, les anxoves, les sardines, les truites, les arengades i el verat. I després també que les dones gestants o en fase de lactància incorporin el peix pobre amb el trimercuri en la seva dieta, perquè això també intervé en el desenvolupament del cervell del nen. Llavors, sintetitzant, doncs seria això. En general, per la població general, s'hauria de consumir entre 250 i 500 mil·lígrams de peix al dia. Per als que han tingut insuficiència de malaltia cardíaca coronària, per als que han tingut un infart, un gram al dia, és a dir, entre 2 i 4 vegades més, i per baixar triglicèrids la dosi seria encara més alta, de 2 a 4 grams al dia. La dosi màxima que la FAO diu que seria de consum de peix segura seria entre 5 i 7 grams d'omega 3 al dia. És a dir, seria una quantitat que seria més aviat protectora, però en canvi no generaria riscos per la salut, tot i que 7 grams de peix de 100 grams d'omega 3 al dia és una quantitat molt gran. Veiem aquí com, per exemple, 100 grams de sardines tenen quasi un gram d'omega 3. 100 grams d'omega 3 serien com uns 700 grams de sardines al dia, una quantitat molt alta. Veiem com el salmó encara té quasi el doble, la quantitat d'omega 3, i en canvi seria el pollastre, una quantitat ridícula. O sigui, si no mengem peix és molt difícil arribar a aquestes quantitats d'omega 3. Moltes gràcies. Els omega 3 i, per acabar, en base a tot això, quines recomanacions fan les societats científiques. Heu de tenir en compte que en aquest moment, quan parlem de malaltia cardiovascular, l'enemic número 1 i el més mediàtic és el colesterol. I el colesterol se n'emporta totes les fotos, jo diria no sigui fotos, però és el que dispara el canyet i és el principal responsable de la malaltia cardiovascular i de la aterosclerosi. Malgrat tot, estem al segle XXI i valorar només l'aterosclerosi en base a un lípid, que és el colesterol, quan a la sang hi ha molts greixos, pensem que és una mica pobre i que les coses han d'evolucionar. I en aquest sentit, els triglicèrids estan d'alguna forma involucrats amb el risc de patir un esdeveniment cardiovascular, i així quan valorem tot el colesterol heterogènic, no només el colesterol dolent LDL, sinó tot, i el colesterol que hi ha a les lipoproteinàtiques de triglicèrids és heterogènic. Molta importància amb els triglicèrids, no quan estem en dejú, que seria la situació menys fisiològica, sinó amb els triglicèrids postprandials. Tingueu en compte que el que mengem és colesterol, són àcids grassosos, i això són triglicèrids. I els triglicèrids en dejú és una cosa, i els triglicèrids després de menjar són uns altres. I torno a dir, nosaltres estem tot el dia menjant. I els diria que quasi és millor parlar del que serien lipoproteïnes en triglicèrids que no de triglicèrids, perquè les lipoproteïnes porten no només colesterol, sinó que porten colesterol i triglicèrids.
i encara que el colesterol, torna a dir, té un paper capdalt, els triglicèrids també hi juguen. Per evitar contra els triglicèrids alts, i per sentit comú, com els he dit abans, els triglicèrids venen fonamentalment per a l'aport exogen, per la dieta, pues, com diu el nostre company de la Universitat de Còrdoba, l'important és l'estil de vida, i l'estil de vida és la dieta i l'activitat física, l'exercici. Si nosaltres disminuïm l'aport d'acids grassos i, a més, els cremem a l'activitat física, aquesta és la batalla més important dels triglicèrids. Cosa que, permeti'm, no serveix per al colesterol. Vull dir, la dieta, l'estil de vida que és bo per evitar contra la malaltia cardiovascular, però no serveix per baixar el colesterol. Això no vol dir que no tinguem que fer una dieta correcta i una dieta cardiosaludable, però sí que la dieta serveix molt per disminuir els nivells de triglicèrids quan aquests estan aixecats. Si bé la major part de fàrmacs que disposem avui en dia, que se'n diuen fàrmacs hipolipemiants, són molt eficaços i potents per baixar el colesterol, com són les estatines, com són aquests fàrmacs nous que han sortit dels inhibidors de PCSK9, o com és l'ezetimibe, disposem de menys fàrmacs i a vegades amb utilitats dubtoses per disminuir els triglicèrids, que són fonamentalment els fibrats i els àcids greixosos omega-3 amb els quals m'hi centraré. Ja ha dit el doctor Pintó que els àcids greixosos omega-3 no només tenen un efecte sobre els lípids i fonamentalment per baixar, per reduir els triglicèrids, sinó que tenen efectes pues, a nivell antiarrítmic, tenen efectes antitrombòtics, tenen efectes antiinflamatoris i de millora de la funció endotelial, i els tècnics tenen efectes sobre la pressió arterial. És a dir, tenen, des del punt de vista cardiovascular, un efecte molt global, no exclusivament amb el tema del perfil lipídic, sinó amb tot el que seria el que l'envolta. Tinguem en compte que quan parlem de malaltia cardiovascular estem parlant d'una malaltia multifactorial. Hi ha factors de risc, podríem dir, més importants i que són modificables, però quan amb un fàrmac o amb una intervenció millorem més d'un tot això que tenim en compte. Ja ha dit el doctor Pintó que una de les característiques dels omega-3, i que això ens servirà per després entendre la disbauxa dels resultats dels estudis clínics, és que l'efecte dels omega-3 depèn fonamentalment de la dosi. Ja ha dit el doctor Pintó que dosis molt baixes sí que tenen efecte antiarrítmic, però no tenen efecte sobre el perfil lipídic, que perquè tinguin efecte sobre el perfil lipídic necessiten dosis més altes, i encara necessiten dosis més altes perquè tinguin un efecte antitrombòtic. Per què? Perquè el que interessa és la quantitat d'àcids grassos omega-3 que entren dintre de la cèl·lula. I quan menys tenim dintre la cèl·lula, menys efectes en triglicèrids, i quan més alta és la dosi, més efecte. Malgrat que hi ha components de susceptibilitat individual, els he de dir que amb dosis baixes d'omega-3 fins a 1-2 grams poc efecte sobre triglicèrids, sí que a partir de dosis de 2 i es poden arribar a dosis màximes de 6 grams tenim efectes de veritat sobre els triglicèrids. Aquí tenen resumida la principal evidència clínica sobre els estudis, podríem dir, patanegra, randomitzats, aleatoritzats, amb placebo d'acides omega-3, i que són aproximadament, hi ha uns 16, no els hi explicaré tots, sí que parlaré amb algun d'ells. El primer d'ells és aquest estudi italià, que va ser el primer que va demostrar que en malalts supervivents d'un infart de miocardi versus placebo, al donar un gram d'omega-3 reduïa un 30% la mortalitat cardiovascular, un 20% la mortalitat global i, fonamentalment, un 45% la mort sobtada, és a dir, el que
actuava fonamentalment era sobre la prevenció d'arrítmies letals. Aquesta dosi d'un gram al dia no tenia efectes sobre el perfil lípid. I a més també es va veure que en una subpoblació específica, i el doctor Pinto ja va anunciar malalts amb insuficiència cardíaca, això anava molt millor, hi havia una disminució afegida d'un 9% en mortalitat total i a més menys d'un 7% de reducció d'ingressos hospitalaris. Després es va fer un altre subestudi, que era el DICI en malalts amb insuficiència cardíaca, que va demostrar els beneficis cardiovasculars d'utilitzar els omega-3. Una de cal i una de sorra. Aquest altre, que és el trial prevention o cardiovascular heart disease, són malalts que o tenien molts factors de risc o ja tenien malaltia cardiovascular, amb un que vostès, que el número de l'any és molt important, el donar omega-3 versus placebo, si no me'n recordo malament, el placebo era oli d'oliva, no hi havia benefici. Quan anem a mirar els resultats per les poblacions, fixem que sembla que, com ja ens va demostrar l'estudi previ del GISI i com va demostrar a posteriori l'estudi GELIS, on els omega-3 en aquest cas són més, podríem dir, eficaços, és amb les dones. I amb les dones aquí sí que hi ha significació i en aquest cas hi havia poques dones, cosa que no succeïa amb l'estudi clínic. I aquí tenen un dels estudis, podríem dir, molt estàndard dels omega-3, que és un estudi japonès, el que els són malalts de molt alt risc i el 20% tenien malaltia cardiovascular, que veu com hi ha una reducció d'esveniments cardiovasculars amb una reducció del risc d'un 19%. Però fixi's que en un subgrup determinat, que aquests malalts eren dislipèmics i estaven tractament amb estatines, si aquests malalts tenien el que nosaltres en medicina o en lipidologia diem dislipèmia heterogènica, és a dir, que tenien uns triglicèrids alts i un colesterol protector baix, és quan eren més eficaços i hi havia un 53% de reducció de patir esveniments cardiovasculars. El colesterol LDL en aquest cas no tenia influència, els malalts ja estaven tractats amb estatines i aquí els malalts rebien una dosi superior a les prèvies, estaven rondant entre 1.800 mg i els 2 grams. Aquí tenen un cabdal de metanàlisi, aquí tenen dos de positius i aquí tenen dos de negatius. Aquest acaba de sortir, jo diria que fa 4 dies, és un metanàlisi de la còpia, que uns diuen que sí i uns altres diuen que no. I aquí no es tracta de dir jo soy partidari dels de sí o jo soc partidari dels de no, es tracta d'intentar buscar les possibles explicacions. I les explicacions generalment a medicina ja està tot dit. I les explicacions, fixin aquí, hi ha un article del 2014, molt després, molt previ a aquest últim Cochran. Avui en dia sembla que quan fas una xerrada de tema mèdic, si no portes una revisió Cochran, no és ningú, no estàs al dia. Aquests senyors analitzen els resultats en funció de 3 paràmetres. En funció de l'escenari clínic, en funció amb el temps de tractament i en funció de la dosi. I vam veure que en funció de l'escenari hi havia una heterogeneïtat i el mateix passava amb la dosi. A l'analitzar-ho particularment vam veure que, escolti, no és el mateix parlar d'infart de miocardi a seques, ha de parlar de malaltia coronària. Per què? Perquè molts d'aquests estudis, i sobretot quan parlem de causa de mortalitat, tot això a vegades depèn de com estan registrats els codis. Si un malalt mort d'una fibril·lació ventricular en la fase aguda de l'infart de miocardi, és possible que l'imputin a l'infart de miocardi. Si aquesta fibril·lació ventricular és un any després, no la posaran com a infart de miocardi, sinó que la posaran com a malaltia cardiovascular. Hem dit que hauran d'evitar, els omega-3 fan alguna cosa, hauran d'evitar amb l'efecte antiarrítmic.
la reducció càrnia i és d'un 51%. I si anem a mirar amb la dosi, jo crec que aquest és el tema clau. Una cosa és suplementació de dieta i prendre el que ha dit el doctor Pintó, més barat, més tonyina, més peixos rics en omega 3. Clar, l'altra cosa és quan necessites dosis superiors al gram, ja necessites preparats farmacològics. Quan la dosi és de més d'un gram, és quan d'evitar tens reducció amb els esdeveniments cardiovasculars. I en molts dels estudis això no consta. Per tant, és clau, torno a dir, escenari clínic i dosi. Estudis que hi ha en marxa, hi ha l'estudi de Diusit i l'estudi Estrany, són, fixeu, de malalts que estan inclosos en aquests estudis. Aquests estudis, fixeu, de com ja van en part amb el que jo us dic, que estan tastant, estan xequejant dosis elevades d'omega 3 amb aquests estudis, perquè és de veritat quan hi ha l'efecte antitrombòtic, hi ha l'efecte sobre el perfil lipídic, hi ha l'efecte antiarrítmic. Acaba d'haver-hi una nota de premsa de l'estudi de Diusit. L'estudi de Diusit es presentarà, ha sigut acceptat per presentar els resultats a l'American Heart Association d'ara del 10 de novembre. Han fet una nota de premsa i ja ha sortit que aquests malalts d'alt risc amb 4 grams d'omega 3 hi ha una reducció amb una alta significació estadística de quasi el 25% amb esdeveniments cardiovasculars greus. Quins malalts estaria indicat utilitzar aquests suplements, podríem dir, ja importants d'omega 3? Aquest seria el resum. Malalts amb triglicèrids per sobre de 200, fonamentalment que tenen colesterol i triglicèrids, encara que vagin amb l'estatina, que seria el fàrmac més important en la prevenció cardiovascular, i també en aquells que tenen el que diem dislipèmia heterogènica, aquells que a més de tindre els triglicèrids alts tenen baix el colesterol protector, i això és molt típic dels malalts diabètics, és molt típic dels malalts obesos, és molt típic de la síndrome metabòlica, malalts amb hipertriglicèrides severes i també els malalts amb insuficiència cardíaca. Dintre dels malalts amb què han tingut un infart, aquest és un estudi relativament recent que té la peculiaritat que està fet amb el que dirien els anglesos amb la vida pràctica real o la real world. Té un inconvenient, és un estudi retrospectiu, però confirma que, al igual que el GIS Intervenció i l'administració d'una dosi d'un gram d'omega 3 després d'un infart, disminueix la mortalitat per qualsevol causa i disminueix el infart recurrent. Què diuen les guies? I amb això vaig acabant. Les guies diuen, malgrat que diem hipertrigliceridèmia, quan la concentració de triglicèrids és per sobre de 200 mg de seguida, tinguin en compte que el que es recomana, el rodar desitjable, és uns triglicèrids per sota de 150 mg de seguida. Els americans, si em permeten, la gosadia, són molt colesterol dependents, no es creuen gaire amb els triglicèrids. Els triglicèrids, i és normal, ells no mengen, i el que mengen són triglicèrids, i per això no els fan ni casos, i per això tenen les obesitats que tenen aquesta gent. Els americans només fan servir o recomanen els omega 3 amb els malalts amb prevenció sabotat, és a dir, que ja han tingut un infart de dosis baixes d'un gram, o amb aquells que tenen insuficiència cardíaca amb fracció d'ejecció reduïda. En Europa té una mica més de claritat amb el resta d'alteracions lipídiques, no només el colesterol, sinó els triglicèrids, i ens diuen que els malalts que són del risc i tenen uns triglicèrids de 200 s'aconsella tractar-los, i ens diuen que per tractar-los utilitzem o fibrats o omega 3. Ja diu que la combinació de estatines amb fibrats poden haver-hi problemes de seguretat i de biotoxicitat, i que la dosi de 2 a 4 grams té un perfil de seguretat molt bo. També els europeus diuen que els malalts amb insuficiència cardíaca
i fracció de d'ejecció deprimida, és a dir, quan el ventricle esquerre, que és la bomba que té el cor, que és la que expulsa la sang, en falla, els omega 3 a dosis relativament baixes d'un gram disminueixen la tassa de reingressos i disminueixen la tassa d'infarts. Acabo, i aquests serien els missatges finals. D'una banda, que has dit els triglicèrids, més que estiguin de moda, és que hi ha un ressorgir dels triglicèrids, i hi ha nous fàrmacs que estan en desenvolupament, i quan hi ha nous fàrmacs perquè de veritat això té un paper causal en la malaltia cardiovascular. Hem dit que els utilitzarem fonamentalment amb els malalts del risc que tenen triglicèrids de més de 200, fonamentalment amb colesterol o bé amb dislipèmia aterogènica, o que tenen triglicèrids molt alts, o, com ha dit el doctor Pintó, és un dels pocs fàrmacs que tenim per tractar el fetge gras. I l'evidència és reduir la mortalitat i hospitalitzacions amb els malalts a insuficiència cardíaca i fracció de ejecció deprimida i utilitzar-lo amb els malalts que ja han tingut un infart per evitar trastorns de ritme. Moltes gràcies.